Tipat 2, en la primera sessió, recursos i metabolisme. En primer lloc, agraeixo en nom dels comissaris, al Col·legi d'Arquitectes, l'oportunitat que ens ha donat de celebrar aquest cicle. De fet, Hàbitat 2 és la continuació del cicle Hàbitat, que vam organitzar aquí mateix l'any passat i que teniu disponible a la web del col·legi. La idea de fons d'Hàbitat és explorar la relació entre l'arquitectura i el nostre habitar. Un concepte, una noció aquesta d'habitar, que entenem que transcendeix el fet construït. I entenem també que els arquitectes, en el moment en què ens plantegem la construcció i la transformació del nostre entorn, hauríem d'incorporar el manteniment i la conservació de la biosfera i dels recursos, que són, finalment, els que donen suport a la nostra vida. Proposem, per tant, una visió ampliada de les conseqüències que té la nostra professió, la nostra disciplina i la nostra activitat com a arquitectes, on s'incorporin aquests conceptes. La primera edició d'Hàbitat va ser una aproximació més teòrica, amb la idea precisament d'expandir els nostres horitzons i els conceptes que maneguem habitualment. En aquest segon cicle, en canvi, volem posar de relleu eines, mètodes i estratègies que ens siguin útils per a una arquitectura que faci més habitable el nostre entorn. Avui, a la primera sessió, com he dit, tractarem l'ús que fem dels recursos a l'arquitectura. Els fluxos de materials d'energia que estan associats i que mobilitzem en el nostre dia a dia i les nostres intervencions com a arquitectes formen part del que s'anomena un metabolisme socioeconòmic. Un metabolisme que es produeix damunt del territori, que a la seva vegada és també un recurs i a més un recurs de tipus no renovable. Per parlar de tot això, tenim avui un panell de ponents que destaquen per tractar aquestes qüestions en el seu treball. Procedeixo a presentar-los, agraint abans a tots els que heu vingut la vostra assistència a la sessió d'avui. Tenim, per una banda, a la meva dreta, en Fabián López, que és arquitecte i soci fundador de la consultoria ambiental Societat Orgànica. Ell és expert en eficiència energètica i treballa, per tant, la qüestió arquitectònica des de la vessant més de la sostenibilitat associada als usos energètics. A l'altra banda tenim en Marc Montlló, ell és biòleg i és director de projectes ambientals a Barcelona Regional. Per tant, diguem, en el seu treball incorpora la visió de la sostenibilitat amb una visió i amb un àmbit de treball d'escala territorial. I tenim també amb nosaltres, no puc venir presencialment, degut a les recomanacions de reducció de mobilitat que hi ha degut a la Covid, tenim en Josep Bunyés, ell és arquitecte, és fundador de Josep Bunyés Arquitecte i és expert en la construcció en fusta, a zones d'alta muntanya i, en general, a l'alta eficiència energètica en l'arquitectura. El que farem a continuació és una breu presentació per part de cadascun d'ells, de posicionament amb el tema que estem tractant avui, i després iniciarem una taula rodona i un petit debat, on el públic, a través del xat, pot també fer preguntes i aportacions que anirem recollint i tractarem al final de la sessió d'aquí una hora aproximadament. Per tant, sense més que presentar de moment, us dono la paraula a en Josep Bunyés, de Pendavant. Moltes gràcies per la teva aportació i pots començar la teva presentació. Molt bé. Doncs comparteixo la presentació. Un
Gràcies per convidar-me a estar aquí i gràcies a la logística per permetre que estigui aquí sense estar-hi físicament. És un bon pas per poder fer les coses més fàcils. Bueno, doncs en 5 minuts us explico molt ràpidament temes que tenim a la retina i pels quals treballem el dia a dia. Com a arquitectes construïm edificis i tenim com dos branques de temes per reduir l'impacte ambiental. Un són els materials de construcció i l'altre és l'energia que consumeixen els edificis. Per materials de construcció doncs intentem utilitzar materials d'origen natural, en aquest cas la fusta és un dels més clars, ja que a més és un material que es regenera espontàniament sobre el planeta Terra, no? Sobre la capa de Terra es va regenerant, amb el qual és un material de construcció renovable. I a nivell energètic intentem fer edificis eficients que consumeixin poca energia pel seu ús i la poca que necessitem que l'autogenerin normalment amb energia fotovoltaica, que normalment els edificis són excedents, poden ser excedents amb energia fotovoltaica i aquest excedent pot passar, per exemple, a la mobilitat. No? De manera que intentaríem, des de l'arquitectura, reduir l'energia dels materials de construcció, compensar l'energia d'ús amb la mobilitat. No? D'aquesta manera, reduir moltíssim, amb la tecnologia que tenim avui, podem reduir moltíssim el consum d'energia i de recursos del planeta. No? Tot això, si passem abans a la revolució industrial, no té cap sentit, perquè abans ja no utilitzaven energies no renovables, amb la qual cosa eren molt més eficients que nosaltres ara. No? Un cas bastant curiós és una rehabilitació d'una borda que vam fer amb els materials tradicionals, que són la pedra del lloc i la fusta, perquè no s'hi pot accedir en vehicle. I com que no s'hi pot accedir en vehicle, doncs no se li va córrer el paleta de pujar un sac de ciment al coll, sinó que ho va fer amb el que tenia a la vora. No? Gràcies a la dificultat d'accés, va ser una intervenció molt autèntica i molt radical a nivell de material. La coberta es fa amb palla que originàriament era del cereal que es conreava a la zona i era com un subproducte perquè volien el gra i aquí s'utilitza la palla com a coberta. No? Aquesta coberta ja té 6 o 7 anys i es manté perfectament i amb la gràcia que és tan natural que aquesta tanca que veieu és una tanca perquè els cavalls no es mengin la palla a la coberta. No? O sigui, Perdona, tenim sí. Algun problema tècnic perquè no estem veient les diapos. Ah. Potser has de compartir... No heu vist cap? No hem vist cap, només la cara. Vale, doncs així, ara ho veieu? Sí, ara s'està movent. Si has de fer pantalla completa... Bueno, ho deixo així, si cas. Així ho veieu? Sí. Potser s'ha de fer pantalla completa que canvia i no ho veu. No? Bueno, passo ràpid això que us he explicat abans, o sigui, no passa res, sinó que això són uns esquemes, no? Amb el qual és aquí, suposo, quan sí que és més interessant veure les imatges. Aquesta és la coberta que us deia de palla utilitzada com a material de cobriment i d'impermeabilització, totalment natural i transpirable. I el que us deia exacte aquí, amb aquesta tanca, que serveix perquè els cavalls o els animals del bosc no es mengin la coberta. No? És un material tan natural que és comestible. No? És, bueno, és un cas bastant extrem, però existeix. No? Llavors, si anem baixant diferents punts de la construcció, també es poden fer fonaments amb materials molt naturals, en aquest cas és pedra amb una mena de gavions, amb una mica de metall que fa la unió de la fusta amb el terra, i això era per una cabana de pastors que es va construir en un camp de treball, que també els materials naturals fan de bon treballar i de bon tocar. D'aquesta manera, tots aquests voluntaris doncs, estan ben contents d'estar aquí tocant això i no altres materials més agressius o menys naturals que per lo que sigui, doncs, no són tan afins a nosaltres. No? Això per la vessant material, no? Vist com dos exemples més exagerats, i aquesta és la part energètica. Com tots
com els arbres i com els animals al planeta Terra funcionen amb l'energia del Sol, que és el que ho mou tot, i des de la tradició doncs, el Sol ja ha estat una font d'energia que s'intenten captar des dels edificis amb més o menys tecnologia, i a mesura que tenim més capacitat de captar el Sol, doncs, tenim sistemes més potents per captar aquest Sol, que ens permet escalfar sobradament els edificis i ens permet, inclús en situacions extremes d'un entorn exterior molt dur, quan arribar a tenir condicions de temperatura i confort bastant bones, gràcies al doncs, disseny bioclimàtic, els aïllaments i el sistema constructiu. No? Aquí també són casos una mica extraordinaris i exagerats o extrems, no? De refugis de muntanya en els que, utilitzant els materials naturals i el disseny bioclimàtic, s'aconsegueix doncs, uns espais confortables a l'interior amb materials naturals en un lloc molt extrem. No? Si això s'aconsegueix en un lloc molt extrem, vol dir que en un lloc no tan extrem com podria ser a la ciutat, doncs podem també aconseguir-ho. No? I aquest cas és Can Portabella, un centre cívic a Barcelona, al barri Sant Andreu, que a més es recupera un edifici existent, que també és una de les parts importants, és amb l'estalvi de material és aprofitar el que ja existeix. I en aquest cas, el fet d'utilitzar molta fusta i aprofitar la part d'estructura existent, fem un balanç de CO2 que pot ser negatiu si considerem que la fusta resta CO2, ja que emmagatzem el seu interior CO2. No? Hi ha tant volum de fusta que compensa tots els altres materials. No? Amb el qual és una obra que a nivell de balanç de CO2, mentre no es destrueixi la fusta que té a l'estructura, doncs és una obra que ha valgut més la pena fer-la que no haver-la fet. No? Recuperant l'estructura tradicional amb un atri central i a nivell energètic, que la captació solar de la coberta, de la pròpia coberta, subministri al cap de l'any més energia que la que consumeix. I això sense fer massa càlculs sofisticats que poden estar equivocats. Aquí el que utilitzem, com ja fa 4 anys que funciona, són les dades reals de consum de xarxa del comptador i generació fotovoltaica de l'inversor. Això no té error, no té marge d'error i és la realitat i assumeix i incorpora totes les irregularitats possibles en tots els processos. No? I veiem que tot i ser un edifici de rehabilitat, i a dins de Barcelona està generant més energia amb la seva coberta fotovoltaica, que tampoc és extraordinària, més energia que la que està agafant de la red. Com a objectiu de tots els edificis en un futur que ja és un present. No? La fusta com a estructura, la visió general d'aquesta rehabilitació i ampliació, on es conserva també part del patrimoni històric, aquí es veuen interiors d'aquest espai on es relacionen espais i sistemes tradicionals existents amb una nova estructura de fusta i altres edificis nous on es prime la captació solar com a port d'energia passiva o activa i sistemes de protecció solar per també regular aquests aports i el sistema bioclimàtic al llarg de l'any, ja sigui amb persianes mòbils o amb vegetació per crear espais de control i amb l'objectiu final de tenir un espai confortable per desenvolupar les nostres activitats, que per això treballem cada dia com a arquitectes. No? Ja està, aquesta seria com la meva aportació inicial de la visió del que tenim una mica al cap. No? Jo no ho sento. I Josep, podries apagar el teu micro perquè se sent ruïda de fons? A veure, ara? Millor. Ara mejor.
Bueno, os decía que el trabajo nuestro desde la perspectiva de sociedad orgánica como consultora ambiental es fundamentalmente centrado en la calidad ambiental, reivindicándola como una calidad igualmente exigible como la calidad estructural, como la calidad estética, como la calidad, tantas calidades que hasta por ley podemos exigir a nuestros edificios, pues la calidad ambiental tiene que ser exigida y tiene que ser exigible. Y en ese sentido, el trabajo es ser capaces de cuantificarla. Para nosotros el planteamiento de origen es muy sencillo. La calidad ambiental o la sostenibilidad o como se le quiera llamar, es una simple relación entre los recursos que se consumen y que se procuran para hacer los edificios habitables. Y los recursos pues, son energía, es agua, son materiales y la cantidad de residuos o de impactos que se generan alrededor de ello. Entonces es tan sencillo como ser capaces de ponerle números a todo ello. Y ser capaces de que cuando digamos que un edificio pesa a cerca de 3 toneladas, pues no nos suene a una marcianada, o que una vivienda en Barcelona está entre 6.000 y 8.000 kilovatios hora al año por todo concepto, pues que no nos suene a raro. Y que el consumo de 140 litros por persona y día de agua en los edificios, que el objetivo sea de 70 o de 80, pues sea una cosa que seamos capaces de asimilarla, de manejarla y de cuantificarla. En ese sentido, pues las estrategias pasan todas, no, las herramientas pasan todas por definir estrategias, de eso hablaremos después en la segunda parte, y sobre todo pasa por un concepto que para nosotros va completamente ligado a todo lo que acabamos de decir, que es la visión del arquitecto como gestor de recursos, es decir, el proyecto de arquitectura, la construcción de edificios, el uso de los edificios, está ligado inequívocamente a una visión de gestión de recursos. Cada vez que alguien coge un lápiz y hace un trazado y define una forma y levanta una estética, detrás de ello está asociada una materialidad y detrás de ello están asociados unos recursos que se comprometen. Y la visión de la calidad ambiental en la edificación no es otra cosa que intentar que ello se ponga en valor y que ello sea igualmente exigible y justificable como cualquier otra calidad del edificio. Yo lo dejaría por aquí como entrada para luego continuar el debate. Estupendo, muchas gracias. Pues sí, intento, yo pasaré un PowerPoint també amb algunes dades. No sé si... Espera, que te'l posaran des d'aquí. Va, connectar. Val. Per introduir una miqueta, he plantejat unes diapositives que ara compartim amb vosaltres i podrem veure. Val. Que una mica intentant fer una mirada una mica més territorial, no? a escala metropolitana i sobretot també amb la incidència en aquesta escala global, no? O sigui, les aproximacions que avui estem veient doncs, van des d'aquestes edificacions que ens ha ensenyat el Josep a muntanya, diríem, al Pirineu, no? Els comentaris que ara feia el Fabián sobre qualsevol element construït i la interacció amb el medi i amb els recursos que necessita. I això intentar-ho mapificar o territorialitzar sense perdre de vista el context global, no? O sigui, on som i cap on anem i què hauríem de fer per estar corregint. No? Passo una mica a coses conegudes però que crec que val la pena mencionar-les. O sigui, no és res nou, no? I en el títol d'aquesta diapositiva veia, no, res és nou. Tot això fa més de 50 anys que se sap que estem ultrapassant els límits del creixement i que els recursos en el nostre planeta són finits. Per tant, fa molt de temps que sabem que hem de canviar i segurament avui estem veient alguns exemples de com començar aquest canvi o canvis que ja estan iniciats. No? I, evidentment, amb aquesta tendència de població creixent i de recursos finits i limitats, doncs la tecnologia segurament no ho podrà tot, no? Perquè molta d'aquesta tecnologia es fonamenta en metalls o en elements rars o terres rares. Per tant, també hem de considerar que el finit del planeta no és només en quant a combustibles fòssils o a sol o a recursos, sinó també amb aquests components més estranys que poden ser molt eficients i ens poden ajudar molt amb aquestes transicions, no? Amb transició energètica o transició ecològica, però sent conscient que aquests materials són preuats i escassos també, per tant, hi hem de comptar, però no només. Hi ha un component de canvi d'hàbits i de manera de funcionar, no? Aquí posar algunes dades de consum a nivell de combustible, doncs, per veure una mica on estàvem el 2009 a nivell de població mundial i les tendències, no? Les dades que ens donen,
des d'estaments oficials a nivell planetari, doncs cap a on podem tendir a nivell poblacional. Evidentment, major població vol dir més consum de recursos de tota mena, no? Des d'alimentació, evidentment, però també recursos energètics, aigua i generació d'aquests residus, no? I veure una miqueta doncs, aquesta evolució creixent, tot i que som conscients que hem de produir aquest canvi i canviar el consum energètic, el consum de recursos i canviar la manera de funcionar, doncs, com ho hem de fer. No? Algunes xifres a nivell metropolità d'aquests recursos i aquesta imatge pretén ser un mapa de la quantitat de... Hi hauria totes les xarxes de servei, des d'infraestructures viàries, ferroviàries, xarxes i línies d'alta tensió, però també de gas, de CLH, per dir aquest funcionament de la ciutat i de la metròpolis sense aquestes connexions difícilment es pot produir. Estem superlluny de l'autosuficiència i jo crec que aquestes dades ho demostren. O sigui, som dependents de territoris foranis o de recursos foranis i molts d'aquests recursos no els tenim, no són propis de la nostra geografia i els hem d'anar a cercar fora. Per tant, tenim un llarg recorregut a tallar i a canviar aquestes maneres de fer. No? Hi ha recursos propis, els ha mencionat el Josep i els ha mencionat el Fabián. Evidentment, l'energia solar hi és i estem en una geografia que en pot gaudir extremadament. En el marc de treballs que vam fer per l'àrea metropolitana i he posat algunes referències i webs que podeu després consultar, doncs vam fer aquest treball d'un potencial, no?, del càlcul fotovoltaic de les cobertes dels edificis metropolitans per veure quin seria un potencial teòric. Eh? Evidentment, a la que baixes d'escala i entres a les escales que treballen el Fabián i el Josep, doncs segurament hi ha matisos sobre aquest potencial, però sí que es veuen unes xifres, no?, d'entre un 35 i un 42% d'autoproducció podria ser possible en aquest territori metropolità i això sobretot faria referència a les diapositives anteriors, no?, quan estem mirant o veient aquestes quantitats de combustible, no?, ja sigui gas o derivats del petroli, que ens acaben entrant per produir energia o per poder-nos moure. No? Durant bastantes dècades hem sigut captius de les línies i els processos molt lineals, no? Les cadenes de producció extremadament lineals. El planeta mai ha treballat de manera lineal o ha funcionat de manera lineal a nivell de cicles i els cicles biogeoquímics precisament amb el factor, evidentment, escalar i temporal de cadascun dels cicles, amb les seves complexitats, però busquen aquesta circularitat i ja fa temps que s'ha incorporat tant amb l'arquitectura, amb el disseny o amb la planificació, el concepte d'economia circular, no? D'anar interserint o intentar imitar aquests cicles que fa la natura, per tant, tancar cicles. Algunes xifres d'altres recursos, no? Per exemple, és conegut que l'àrea metropolitana doncs, té un recurs preuat propi, que serien els aqüífers del Besòs i del Llobregat, però ja ho veieu, amb un 30% en un any promig, doncs ens ve de fora, no? Ens ve de recursos d'altres conques, en aquest cas de la conca del Ter, del nord, de l'àmbit de Girona, i per tant la població de metropolitana sense aquest recurs a dia d'avui doncs, no podria segurament funcionar tal com funciona. No? Si això ho intentes baixar d'escala i aproximar-te a l'escala de teixit, o de municipi, doncs cada vegada pots anar afinant, no? I pots fer aquesta aproximació escalar més territorial per després fer aquesta mirada que en Josep i en Fabián fan més des de la praxis, no? La pròpia edificació, doncs ha d'anar convergint, no? Doncs com podem, en aquestes taques més vermelloses, que són teixits primordialment més de baixa densitat, doncs veiem dades de consum d'aigua, de recursos, que abans el Fabián també ho comentava, doncs evidentment tenen recorregut per millorar i per ser més eficients i després a l'hora d'aplicar estratègies, que en parlarem després amb les preguntes i amb el debat, doncs segurament són àmbits on es poden fer coses. Eh? I amb això no estic demonitzant la baixa densitat, que segurament té les seves pròpies estratègies que seran diferents de les estratègies de teixits més compactes o de ciutat més compacta. No? Algunes dades de consum energètic doncs veiem que al llarg dels anys ha anat incrementant i com varia per tenir-ho present. I aquí, sobretot el formatget, veient el sector domèstic i el sector terciari, doncs hi ha molta feina a fer des de la vessant arquitectònica en augmentar aquesta eficiència i en treballar de maneres diferents per intentar
reduir aquesta necessitat i la mateixa component, no? Quan això ho baixem a escala municipal o ho baixem a escala de teixit, doncs entendre aquestes lògiques i com des de, no, la planificació territorial, ara que estem en un moment, no, que l'àrea metropolitana està en el procés de redacció del PDU metropolità, doncs com es pot fer incidència ja des d'escales de planificació per poder fer aquests canvis o fonamentar aquests canvis, no? Recorregut per fer, si mirem, doncs estem en un àmbit territorialment molt construït, molt consolidat, amb edificacions de promig dels anys 49 o dels anys 64, per tant, jo crec que hi ha molta feina i feina complexa a fer des de la vessant de la restauració i la rehabilitació, i això jo crec que en aquesta casa és el millor lloc per dir-ho, per fer una bandera i per tirar endavant, no? I quan mirem dades de certificacions energètiques, que són les dades que hi ha a l'abast, a dia d'avui, doncs veiem que, evidentment, estem lluny de certificacions energètiques de molta eficiència que la tecnologia i el bon disseny poden assolir, evidentment, perquè en anys anteriors no s'exigien aquests graus i no es tenia segurament tot aquest nivell d'exigència, doncs tenim marge per recórrer i marge per tirar endavant, no? Una de les coses que hem treballat des de Barcelona Regional per l'Ajuntament de Barcelona ha estat precisament en aquesta pandèmia, doncs veure com el canvi de comportament, no? I del que ha propiciat el Covid a nivell global, doncs quina ha estat la reacció a nivell de ciutat de Barcelona i algunes components de mobilitat, com per exemple pot ser l'aeroportuària o la mobilitat amb vehicle privat, doncs entendre que aquestes dinàmiques han comportat reduccions notables d'emissions de CO2 i cal veure com estem sortint d'aquest moment, però d'això també n'aprenem, no? O sigui, els canvis de comportament han tingut clarament una incidència i amb això no estic dient que sigui un moment idíl·lic de la situació, ans al contrari, però sí que ens ha de permetre reflexionar, no? I moltes vegades fer-nos pensar de si realment la velocitat a la que estem acostumats a funcionar, no? Agafar avions o moure'ns constantment, doncs de cop i volta ho hem deixat de fer, hem reduït estrepitosament emissions i això no vol dir que la gent hagi deixat de treballar o de reunir-se i ara mateix estem fent una sessió on algú està a bastants quilòmetres i l'està fent i moltíssima gent doncs deu estar gaudint d'aquesta xerrada i d'aquest debat doncs des de llocs molt, molt, molt diferents, no? Us convido a consultar a l'informe i espero que també serveixi per la reflexió i com per acabar, una mica, posava aquesta xifra amb aquest comptador que està, bueno, a molts llocs, però un dels llocs és Times Square i, bueno, ens queda molt poc per aquest canvi, per aquesta situació de no retorn. No sé si en 7 anys, no només per l'arquitectura, si som capaços de fer aquests canvis que des de l'abastament dels recursos requereix el nostre planeta i aquest canvi de mentalitat que estem mencionant. Jo ho deixaria aquí i després continuem. Molt bé. Ha estat molt interessant el repàs que hem fet des del petit, minúscul edifici, refugi, fins a la visió metropolitana. Havíem preparat algunes preguntes per pautar una mica el debat, però teniu llibertat per fer intervencions creuades, si us sentiu apel·lats o voleu fer alguna aportació en algun moment. I, de fet, en Fabián ja ha començat a respondre parcialment a la primera pregunta que us volia plantejar, que ja diem, en el vostre treball i en referència a recursos, especialment materials i energia, quins objectius us establiu en el seu ús? Objectius d'eficiència, d'ús, de durabilitat, de cicle de vida... Bueno, si vols començar tu mateix, Fabián, i acabar de completar la primera intervenció. Yo antes enuncié que el asunto iba por las herramientas con que se da respuesta a lo que yo denominaba calidad ambiental. Para nosotros no son otras que las estrategias de proyecto. Hay que tener una estrategia de proyecto. Yo mientras Marga enseñaba sus mapas y sus datos, yo me estaba acordando de una tesis doctoral bellísima de Carla Fentanes, que dirigió Albert Cuchí y que se presentó hace unos años en la UPC. Ella hacía un trabajo muy bonito en la selva Lacandona, en México, y analizaba una comunidad, analizaba un entorno construido y empezó a analizar cómo gestionaba los recursos de esa comunidad y empezó a descubrir unas pistas interesantísimas, que es que se construían una cantidad de edificios en función de la cantidad de árboles disponibles para talar.
y que se construían y se aumentaba el tamaño de la población en función de la capacidad de regeneración de árboles, respetando la cantidad de leña que se necesitaba para cocinar. Por tanto, una comunidad que tenía un equilibrio entre los recursos que disponía para hacer sus ciudades y para hacer funcionar y hacer habitables sus edificios. Y ellos tenían una estrategia de proyecto que era guardar ese equilibrio. Eso es lo que nosotros reclamamos a un proyectista, ¿no? No puede ser que tú hagas un edificio o una ciudad o un planeamiento y no seas consciente de lo que estás poniendo en juego, ¿no? Claro, a los indios lacandones les hubiera gustado tener los mapas de Marc. Nosotros tenemos, claro, no hay disculpa. Nosotros sabemos la energía que tenemos en las cubiertas, sabemos los litros de agua que nos caen, sabemos los materiales que están disponibles a 10, a 5, a 500 y a 2,000 kilómetros a la redonda. No es tan difícil centrarnos a hacer un ejercicio de, con esos recursos, con la periodicidad con los que los podemos tomar, qué capacidad, qué ciudades somos capaces de hacer, qué edificios somos capaces de producir. Y no continuar con la impunidad que tenemos hoy día, que es que nadie da cuenta de ello. No se rinde cuenta de ello. Y que yo creo que es un tema que tendríamos que ser capaces de corregir todos, desde la formación, pasando por la parte para profesional, etcétera, etcétera. Por tanto, insisto, para nosotros es una estrategia de proyecto que pasa por apostar por líneas de trabajo. Yusef nos enseñaba al comienzo una línea de trabajo que es los materiales de origen biosférico. Vale, yo voy a apostar por tomar ese tipo de materiales para hacer mis edificios. Eso, como proyectista, me obligará a construir pensando en cómo esos materiales se ponen en un edificio, qué precauciones debo tener, cómo debe ser mi forma de acopiarlos, de conseguirlos, de recolectarlos, de desmontarlos, de gestionarlos después. Y esa es una estrategia. Lo mismo podríamos hacerlo para la energía. Yo soy capaz de producir la calefacción o la ventilación necesaria en mi edificio a partir de quemar leña o a partir de abrir ventanas. Bueno, esa es una estrategia de proyecto en función de las potencialidades del lugar y de mi capacidad o la capacidad de mi equipo para gestionar lo que me ofrece ese entorno. La lección de los indios lacandones, muy modesta, para mí es de una enorme riqueza en el sentido de que llama a la necesidad de que todos arbitremos toda la energía y los recursos que tenemos para ponerlos sobre la mesa, saber con qué contamos y saber, o por lo menos definir una manera de gestionar las cosas razonable. En este sentido, te voy a hacer una pregunta muy concreta, porque asesoráis a estudios de arquitectura que pretenden, digamos, abordar esta vertiente ambiental en sus propuestas, en sus proyectos, en sus edificios. ¿Cuáles son las principales dificultades que os encontráis a la hora, digamos, de acompañar este proceso y de acotarlo para conseguir, digamos, que estos parámetros ambientales se acerquen más a esta idea que proponías de... El primer día, en la primera reunión, todo el mundo... El equilibrio, perdón. Sí. Todo el mundo es el más sostenible del mundo. Yo es que... Estoy convencido, yo es que lo que tú me digas lo voy a hacer y más. Yo no soy verde, sino azul. De lo verde que soy ya me volví azul, ¿no? Pero el problema es que la buena voluntad hay que capitalizarla y hay que concretarla, ¿no? Y luego entran variables tremendamente complejas. La variable económica es tremendamente compleja. La variable tiempo es tremendamente compleja. Y luego la variable estética, en el caso de los arquitectos, es tremendamente compleja. Porque a veces, en aras de la estética, sacrificamos cosas. En aras de la economía, y empezamos a hacer sacrificios y suma de sacrificios. Y a mí me parece que los buenos proyectos son aquellos que son capaces de lograr un equilibrio entre los intereses, pero primando la matriz biofísica sobre la que actúas. Si ella está en el centro de la discusión, lo demás tiene que ser consecuente con ello. Y otra cosa fundamental, y no quiero robarle la palabra a mis compañeros, es poner en el centro de la discusión al usuario, que es el objeto final de hacer habitable los edificios, es que las personas puedan vivir. Hace unos meses hubo una reflexión que promovían los compañeros de arquitectos de cabecera en torno allí en el Paranifa, en el sitio este de donde hacían las autopsias, aquí muy cerca de donde estamos. Y era un sitio espectacular porque era un hemiciclo con el punto central allí donde ponían los cadáveres para enseñar las clases de anatomía, ¿no? Y un compañero que estaba allí en la sala decía que qué envidia de los médicos que sí que tienen al centro de su atención en medio de la sala. No sé si los arquitectos hemos sido capaces de poner siempre a nuestro centro de atención, al usuario, en medio de la discusión. Porque desde allí, desde el usuario y desde los recursos que procuramos, creo que somos capaces de hacer las cosas
con cierta coherencia. Es una buena metáfora. Paso la paraula a en Josep. Bueno, amb tu continuaria una mica la pregunta. Com treballes els recursos, tot i que ja ho has plantejat a la teva introducció, però una altra vegada aquí afegiria la qüestió aquesta, com tractes la matriu biofísica de la que parla en Fabián i que és el seu treball, no? Intentar encaixar el projecte amb el que serien les condicions biofísiques del lloc. Sí, a veure, jo crec que a nivell de materials també hi ha un tema cultural bastant vinculat a l'arquitectura, que és l'eternitat de les coses que fem, no? Hi ha una certa voluntat que pel cost que tenen les construccions siguin eternes, no? I que llavors busquen materials imputrescibles i eterns, i aquesta qualitat dels materials fa que busquem trencar ja d'entrada el cicle natural dels materials, que és el cicle que ens han ensenyat abans, de com tots els materials tenen un cicle que comencen i es reintrodueixen i es degraden o es reciclen i tornen a començar el cicle, no? Culturalment tenim aquesta mentalitat de trencar el cicle ja d'entrada, amb la qual ja estem treballant des de fa molts anys perquè això no passi, no? Amb la qual cosa, per mig segle XX ha desenvolupat una sèrie de materials bastant capaços de buscar aquest eterna durabilitat, no? Des de bon alumini, inoxidable, materials de protecció que trenquen una mica la dinàmica natural de la biosfera, que tot té una vida, no? I tot té una mort, no? I tot té una segona vida o una transformació, no? Aquest tema cultural crec que és una mica la base del problema actual del consum de recursos, perquè no volem que les coses deixin de ser per lo que estaven pensades i només serveixin pel primer ús, no? Llavors jo crec que això ja és un tema social d'entrada, no? Amb la qual tot el que sigui materials que s'han de reposicionar o entendre que, com la coberta de palla que heu vist, ja sabien que al cap d'un cert temps l'havien de refer, però era un subproducte que tenia material abundant i que cada any tenien material d'aquest, no? Amb la qual cosa no era un problema, només era un problema de temps, no? Però allò ja està pensat així. Per mi el problema més important és aquest, no? És la consciència de que les coses han de ser eternes quan nosaltres no som eterns i vivim en una societat que no acceptem que els edificis envelleixin, no acceptem que nosaltres mateixos envellim i ens degradem i morim, no? És com un tema tabú amb nosaltres i, en conseqüència, als edificis que pensem, no? Si tot aquest cicle de vida estàs més integrat i més parlat i més entès, doncs entenc que amb els edificis també seria algo semblant, no? És interessant perquè aquí s'ha introduït l'escala temps, no? Nosaltres centràvem una mica el debat a partir de la idea d'escala d'objecte o d'àmbit d'estudi i intervenció. I passo la pregunta a en Marc, que ja sabem que treballa a la gran escala de perspectiva territorial, que fins i tot la gran escala que treballa és insuficient, perquè veiem com el territori en el que opera bàsicament depèn també d'altres territoris. I et poso la mateixa pregunta, una mica bueno, el plantejament del teu treball del dia a dia, a l'hora d'establir estratègies i planejament pel territori, on entenc que l'escala temps és aquí fonamental, perquè ja ho estàs fent amb uns anys vista i, a més, amb unes conseqüències que tenen una projecció molt més enllà en el temps, en el futur, no? Sí, a veure, és encara més difícil segurament, però també més apassionant. Potser el repte aquest de, clar, quan estàs fent planificació, que potser trigues molts anys a veure realment concretada, no? L'escala potser que mencionava en Josep i que en Fabián també treballa, ho has de fer molt malament, però en un parell d'anys o bastant menys veus com es materialitza i com es construeix, no? Clar, a nivell de planificació estratègica o planificació urbanística, pot ser que el pla s'acabi concretant 20, 30, 15 anys després, no? Segurament mecanismes de flexibilitat o mecanismes de revisió, de seguiment continu d'indicadors pot ser una de les bones maneres de, doncs, no fer un pla que sigui perpètuo i que diguis, bueno, doncs això està aquí
i va fent, sinó com introduint, no, aquests canvis que a més es produeixen a nivell contínuament, no, des de tecnologies o materials o com utilitzar, o canvis normatius o canvis d'hàbits o de requeriments. No? Jo crec que el Fabián ha mencionat una cosa molt important, que és no perdre mai de vista a l'individu, no? I el concepte d'habitabilitat. I jo crec que això ha d'estar present a la gran escala i al llarg termini, no? En planificacions estratègiques, i també ha d'estar, evidentment, molt més present també, o permanent més present a l'escala molt concreta, no? de l'edificació de l'individu, perquè és al final, no? L'habitacle on viu, no? Aquest seria segurament l'element que no pots perdre mai i que és comú a totes aquestes escales. I l'altre segurament és bueno, començar a posar també en documents potser més estratègics o de declaració de voluntats, no? Per exemple, a Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona al gener aprovava la declaració d'emergència climàtica, doncs establir uns objectius que potser poden semblar molt agosarats a dia d'avui, però bueno, la diapo final amb la que pretenia acabar era això, és que no ens queda gaire marge. O sigui, o realment ens posem uns objectius que alguns segurament els podem, si ens hi posem, els podem assolir, doncs anar una mica més enllà. No? El Fabián de passada ho ha mencionat i ha dit, doncs, un consum de 70 o 80 litres. No? Doncs estem molt lluny, i això que estem en un àmbit, no, com el metropolità, que és bastant eficient amb el recurs hídric en aquest cas, però estem molt lluny d'aquests consums per regla en promig i lluníssim en alguns tipus de teixits o en alguns tipus d'edificació. La declaració d'emergència climàtica, per exemple, a Barcelona, doncs posa un límit de, ostres, hauríem de tendir als 100 litres, no? que és el que diu l'OMS, però jo estic convençut que amb qualitat de vida i aquest individu no perdent, no, la qualitat de vida i l'ús del recurs hídric, que és molt escàs en segons quines geografies, segurament pots amb 70 viure molt bé i assolir-ho. No? I això vol dir des de canvis de comportament, però també a pensar de manera diferent com funciona el cicle de l'aigua des d'escala urbana o d'habitacle fins a l'escala regional o més extensa. En general, quan plantegeu una intervenció o preparar un planejament que, com hem dit, tindrà una vigència d'anys i fent referència als recursos, que és el tema que tractem avui, quins solen ser les qüestions crítiques? És a dir, on poseu límits? No? Hem parlat de límits, has començat la teva presentació amb, no, els límits del creixement, ja, això des del 1972 ja sabem que això té una fi, que diguem, tenim unes certes inèrcies que canviaran per qüestions estructurals, no pel que decidien o com fent les coses, sinó perquè els recursos en algun moment s'acaben i hem de veure com ho tractem. Tornant a la teva feina, és l'aigua, és l'energia, és la disponibilitat de verd o depèn de què esteu enfocant? Jo crec que el món afortunadament és complex i que no et pots quedar amb un únic paràmetre, no? I segurament depèn molt de les condicions de contorn, que en seran diversos, no? I a cada àmbit territorial, doncs, segurament seran els seus. No, no pots afrontar segurament el mateix, no? que ens ensenyava el Josep al Pirineu, doncs fer-ho, no sé, a Almeria o fer-ho a les Illes Balears, segurament serà molt diferent. Per tant, aquesta connotació, no? que en Fabián també comentava, dels indis, no? D'allò de, no, aquí, en aquest lloc, no? Doncs com jugo amb les components de l'entorn, jo crec que són fonamentals. Malauradament, moltes vegades seguim tenint mancança d'accés a informació, tot i que pots començar a fer alguns mapes o veure algunes dades, però segueix mancant informació i quan afrontes el repte de la planificació no tens tot allò que potser voldries, i això no vol dir que t'hagis d'intoxicar d'aquest accés de informació, però en casos concrets pot ser que no tinguis accés a la bona informació. No? I després, l'altre és començar a fixar, doncs, paràmetres de dir, doncs, sobretot establir cap a on volem anar, no? O sigui, visualitzar allò, bueno,
si fem aquesta normativa o si fem, no, aquesta estratègia cap a on podem arribar a ser-hi. Jo crec que la component de realment comprovar si estem anant en la bona línia o no, perquè moltes vegades ens oblidem, eh? Vull dir, fem ja sigui un projecte o una estratègia, però a vegades no s'acostuma a veure un seguiment. Exacte, allò que hem dit que volem anar i volem arribar cap allà, doncs primer podem revisar si hem de realment arribar allà i l'altre és, bueno, estem anant en la bona línia o les diferents variables ens estan dient que l'estratègia o el pla o el que hem pensat doncs no s'està produint. Jo crec que això és aquesta constant reanàlisi o repensar i fer-ho àgil no sempre és evident. Molt bé. Això es porta una mica a la segona qüestió que volíem plantejar en el debat d'avui i li passaré la paraula al Fabián i és, bueno, en el teu treball, en la teva aportació des de Societat Orgànica, principalment t'entenc, quines són les eines, els mètodes i les estratègies que utilitzeu per poder parametritzar i treballar aquestes qüestions referents específicament als recursos, però en el teu cas sabem que és l'energia la teva especialitat. Bueno, vine a veure quin és el teu calaix d'eines. Bueno, ligaba un poco con lo que decía antes de la definición de estrategias, como la herramienta principal es que haya una estrategia. Y seguido de eso, pues hay que soportarla con demostrando que somos técnicos. Y los técnicos sabemos contar vatios y contar kilos y contar metros y sabemos cuantificar litros. Y en eso nos podemos apoyar de diferentes asideros, ¿no? Desde los... la evaluación propia del técnico que proyecta, mide y calcula, o la evaluación asociada a la justificación del cumplimiento normativo, por ejemplo. La normativa nos agobia a veces con paparaza que hay que entregar para justificar un proyecto, pero también puede ser la oportunidad de cuantificar cosas y de medirlas en aras de cumplir con unos compromisos, ¿no? En ese sentido, de los vectores ambientales, podríamos decir, la energía, el agua, los materiales, quizás la energía es la que juega en una liga diferente, ¿no? Porque hoy día hay líneas europeas de energía, hay estándares, hay etiquetado de edificios, pero no hay lo mismo en materiales, no hay lo mismo en agua, ni de lejos en residuos, ¿no? En ese sentido, la energía ha abierto o tiene un camino abierto. Hay herramientas buenas, regulares o malas, pero hay herramientas y unidades de medida que ya la sociedad reconoce, ¿no? La etiqueta, la clase A, la clase no sé qué, los kilos, los kilovatios, etcétera, etcétera. Creo que por ahí se puede ir, pero se necesita picar mucha piedra en los otros ámbitos, ¿no? Solo por poner un ejemplo, ¿no? Ahora estamos como locos con los edificios de consumo casi nulo, ¿no? Es el paradigma de ahora. Edificios de consumo gairebé nul, ¿no? ¿Qué es eso? Pues eso significa que si uno mira el ciclo de vida de un edificio y una foto que hacíamos hasta hace poco tiempo y contáramos toda la energía que consume a lo largo de su ciclo de vida, por todo el concepto, pues más o menos el 60-70% de la energía se consumía usando el edificio y un 30% aproximadamente en los materiales que se procuran para hacer ese edificio. Y el resto era de cata minuta en transporte, en construcción del edificio, en desmontarlo. Esa foto se quiere transformar. La Unión Europea dice si el 70% de la energía se gasta usando el edificio, hagamos edificios que consuman casi nulo. Es decir, ese 70% reducirlo a nada, a una cosa muy pequeña. Y en ese sentido, la foto del consumo global de energía del edificio va a cambiar. Ya no es una redonda así de grande, sino será una redonda más pequeñita. Pero en esa redonda más pequeñita, el gran peso lo tendrán los materiales. Los materiales de construcción serán los que tendrán el gran consumo. Y en ese sentido hay que dar pasos para que la selección y la puesta en obra y la ejecución de los proyectos asociados a un consumo de determinados materiales pues tenga mucho peso. Y que así como tenemos etiquetas para los edificios desde el punto de vista energético, cada día tengamos más etiquetas para los materiales, que ya van habiendo, pero pocas, ¿no? Y lo mismo el hábito de contar litros de agua y el hábito de que en todos los en todas las líneas haya... en todos los vectores ambientales haya igual intensidad. Nosotros creemos que los técnicos tienen que
tener el hábito de hacerlo. Y después escogerá la herramienta. Uno escogerá la herramienta de certificación oficial de edificios, otro se irá a los sellos ambientales, que ahora proliferan muchos, el LEED, el BREEAM, el no sé cuál, el no sé cuál. Bueno, cada uno que escoja la herramienta con la que quiere me dice, pero que lo haga. Y la noticia sería hacerlo. Entonces, cuando el peso del consumo energético se traslada del consumo durante la vida útil del edificio a lo que sería su construcción, también habrá que pensar de otra manera el final de la vida útil de este edificio, ¿no? En cómo se desmonta, recicla, reutiliza. Exactamente. O sea, no solo ser prudentes en seleccionar materiales de bajo impacto en su fabricación, sino ser prudentes en cómo lo ponemos en el edificio para que después los podamos desmontar y puedan reutilizarse para otros procesos, ¿no? Es aquello de la sostenibilidad dura y débil, de apostar por unas arquitecturas de un origen más biosférico y más, más de la biosfera fundamentalmente, o arquitecturas que utilizan materiales que ya están y que vamos a intentar utilizarlo muchas veces. Sí, sería intentar cerrar el ciclo conceptualmente, pensando no solo en levantar, sino después en desmontar. En el teu cas, hem vist com els teus edificis ja són en general de consum gairebé zero, fins i tot m'atreveixo a dir, i és bastant evident pels materials que utilitzes, que també l'energia embeguda amb els materials que s'ha utilitzat per construir els teus edificis també és en general de molt baixa energia incorporada i a més consideres l'entorn construït com un factor a favor, és a dir, no cal construir o fer i refer el que ja tenim allà i ja m'entenc que una estratègia que tens d'apropar-te en el projecte i a l'estratègia per cada cas és una mica el que diríem una arquitectura oportunista, no? Que pren partit de totes les condicions favorables que trobes en el teu entorn. Bé, en aquest cas la pregunta seria per tu. Com d'aquesta estratègia, des d'aquesta visió que tens, acabes proposant-te un projecte i fins i tot un procés molt concret de construcció en molts de casos, no? Ja està. Però l'arquitectura oportunista jo crec que està bé com a paraula i més ens defineix bastant com a... O sigui, la vida a la Terra segurament també va ser una qüestió oportunista que va trobar una situació concreta en un entorn concret i ho va aprofitar, no?, aquella oportunitat per poder generar la vida, no? Llavors, bueno, igualment m'estic anant molt com per l'extrem amb les preguntes, però bueno, si anem a l'origen de la cosa, doncs és com d'una lògica bastant universal, no?, el fet d'intentar funcionar amb el mínim esforç i aprofitar les oportunitats del lloc, no? Això sempre s'ha fet i sempre es continuarà fent perquè la llei del mínim esforç és així molt univers, no? I igual com ningú se li ocorre anar amb camió a fer la compra de 10 quilos de coses, amb un camió pot portar 10 o 15 tonelades perquè ni entra a l'aparcament ni... O sigui que és evident que no és lògic anar a comprar amb un camió. Doncs moltes coses que estem fent el dia a dia s'aproximen amb aquesta escala de desmesura, no? Llavors, una mica el que intentem fer és optimitzar aquests processos o aquesta manera de fer per intentar, d'entrada, una mena d'experiment, de laboratori, de provar fins a on podem arribar, fins a on és possible, sense perdre les qualitats de confort i de la societat que avui més o menys s'entén que les coses que s'han de fer, com s'ha de viure, però poder-ho fer consumint menys recursos i amb menys energia. I una mica l'objectiu d'aquests edificis que estem fent i explicava aquestes situacions més extremes, perquè si funciona a nivell autosuficient un edifici en una situació bastant més extrema i en un entorn més dur, vol dir que en un lloc una mica més suau, que per això Barcelona està a Barcelona i no està a Pedraforca, no? Doncs perquè és pla, perquè hi ha el mar, perquè fa bon temps, per les comunicacions, doncs és molt més senzill tot, no? I l'únic que tenim aquesta inèrcia de l'eufòria del segle XX que s'ha de reconduir i una de les maneres és emmirallant-se una mica en com ho feien abans, no? Si abans podien fer-ho
sense, amb zero consum de petroli, amb quilòmetre zero, amb materials locals, perquè no hi havia altra opció, i ho feien, no? I doncs anem a mirar com ho feien, no? I ara millorem una mica, perquè hem passat 100 anys i hem après unes quantes coses, no? I si podem ficar un vidre gran perquè entri el sol, doncs ho farem, evidentment, no? I si ens podem vestir amb un abric sintètic i anem ben abrigats, doncs, i que pesa poc, doncs no anirem amb una pell de no sé què a sobre, no? Evidentment, no? Però bueno, una mica intentar justificar com hi ha processos que, del dia a dia que poden ser molt, molt més senzills i molt menys consumidors de recursos, no? I és una mica el procés que crec que els pròxims anys hem d'anar fent, anar provant, i els casos d'èxit, doncs, explicar-los i comunicar-los entre nosaltres, que per això sabem parlar, no? Perquè el que un troba com a millores ho comuniqui als altres i els altres ho adoptin i ho perfeccionen encara més, no? Bueno, i si portem milers d'anys evolucionant i estem en plena evolució, doncs continuem, no? En el millor sentit de la paraula, perquè requereix, una, la visió i enteniment del que està passant, i dues, la intel·ligència per operar en conseqüència, que per treure partit de totes les oportunitats que trobes a l'indret i a la situació que te trobes en cada cas, no? Bé, passarem a la tercera qüestió i última, abans de les possibles preguntes o intervencions que el comissari aquí, el Ferran, amb qui hem organitzat el cicle, a més del Carlos Vergillos, que no està aquí degut a que està de viatge. Bé, és una reflexió en clau de futur, és a dir, o sigui, seguim parlant d'arquitectura, seguim parlant de recursos, hem vist que no tots els recursos són renovables i no tots els recursos renovables els estem utilitzant de manera que es puguin regenerar en el temps de l'escala, diguem, humana, l'escala temporal humana. Quin futur hi veieu en quant a aquesta relació? És a dir, com haurà d'evolucionar l'arquitectura i el tractament del territori i la visió aquesta que estem proposant perquè la qüestió de la gestió dels recursos, doncs, tingui una certa viabilitat d'aquí, doncs, a dècades i generacions futures. Si vols començar tu mateix, Fabián, amb la... Muy bien. Para mí el reto, y hablo en nombre también de los compañeros de Sociedad Orgánica, el reto es ser capaces de ese paradigma que mencionaba hace un momento del edificio de consumo casi nulo, en inglés el acrónimo es Nearly Zero Energy Building, NetZero, ¿no? Pues pasar del NetZero al NetZip, que es el Nearly Zero Impact Building, y que haga los esfuerzos que hace en energía también en agua, en materiales y en residuos, que lo haga todo, que lo transversalice. Ese creo que debería ser el esfuerzo fundamental y pasa por lo que mencionaba antes, ¿no? Buscar un equilibrio en términos de legislación, en términos de interés mediático, en términos de movilización de recursos, un equilibrio con lo que ha pasado respecto a la energía, con respecto a los otros recursos que se consumen en la edificación. Ese es un reto fundamental y yo creo que es el horizonte que ya no es opcional, creo que no nos podemos dejar de permitirnos no hacerlo, ¿no? Y el otro es para mí el tema de la persona, de los usuarios. Yo les hacía la referencia a los niños lacandones que hacían un exquisito ejercicio de qué recursos dispongo para hacer lo que tengo que hacer y lo hacía en términos de los recursos físicos y lo que la matriz biofísica le ofrecía para hacerlo, ¿no? Y podríamos hacerlo del revés y en un contexto como el que vivimos hoy día, que es los recursos que la arquitectura y los edificios que hacemos terminan demandándole al usuario. Un caso muy fácil de explicar es el de la pobreza energética, ¿no? La pobreza energética es la cantidad de energía, de gasto energético que tiene una familia por estar en el edificio en que está y por estar en la realidad socioeconómica en la que está. Nosotros hemos hecho algunos ejercicios tomando como referencia que la renta, el umbral de pobreza energética que hay en Cataluña está sobre los 13.000 euros al año de ingreso de la unidad familiar. Y tomando como referencia a los ingleses que desde los años 70 están estudiando el tema de la pobreza energética y que sospechan que alrededor del 10% debería ser un límite, que la gente no dedique más del 10% de su renta a la energía. Si uno coge esos 13.000 y le hace el 10%, le sale 1.300. Y si tenemos en cuenta que en una vivienda
más o menos la mitad de los usos son para confort, es decir, para calefactarse, para refrigerarse si se puede, para calentar el agua. Por tanto, cogeríamos esos 1.300 euros y le cogeríamos la mitad, 650 euros aproximadamente. Debería ser el límite que una familia debería como máximo gastarse en energía al año. Eso si coges un piso de 100 metros cuadrados son 6,5 euros por metro cuadrado, más o menos. Podemos hacer un ejercicio desde ahí. Es decir, vamos a garantizar que nuestros edificios movilizan todos los recursos que tienen que movilizar. Y el resultado es que la gente no tiene que gastarse más de 6,5 euros por metro cuadrado al año. Porque eso es lo que se puede pagar. Y eso es lo que es su realidad socioeconómica. Y si se lo puede pagar el que está en el límite, se lo podrán pagar todos los demás, ¿no? Eso tiene que ver un poco con lo que decía Marc, esos son objetivos. Hay que trazar objetivos de planificación. Un objetivo de planificación podría ser ese, tan sencillo. Es ni siquiera un párrafo, ¿no? 6,5 euros por metro cuadrado, pero moviliza un montón de decisiones de urbanismo, de recursos, de generación, de distribución, de transporte. Bueno, hay una cantidad de aspectos que tendrían que ligarse para que seamos capaces de dar respuesta a una sencilla demanda, ¿no? No puedo pagar más de 6,5 euros por metro cuadrado para cubrir mis necesidades de confort en los edificios. Por tanto, yo creo que es un tema de tener unos objetivos bien trazados, de ser consecuente cuando los trazo. Es muy fácil poner para 2030 erradicar la pobreza energética, como hay muchos documentos de ámbito, no quiero sonrojar a nadie, que dice, yo para 2050 quiero erradicar la pobreza energética. ¿Tú sabes lo que es erradicar la pobreza energética? O yo quiero ser autosuficiente. ¿Tú sabes lo que es ser autosuficiente? Yo creo que si se es ambicioso, pero consciente con los objetivos que se fijan, de ahí para adelante viene todo el camino de ser capaz de descubrir qué es lo que tengo que movilizar y cómo tengo que movilizar y cómo tengo que motivar a la gente para cumplir esos objetivos. Bé, doncs traiem la pregunta a en Marc. Sí, crec que hi ha una component de corresponsabilitat, no? A nivell individual, no? També, o sigui, molt de les repercussions de la mobilització d'aquests recursos venen de cadascú, de nosaltres, però també a nivell de corresponsabilitat amb el que mencionava ara en Fabián, de dir, establir reptes que puguem aconseguir o assolir, no? I que realment els verifiquem i que els comprovem, perquè si no acaben sent brindis al sol, allò de, bueno, doncs ja hi arribarem i ens posem un límit ben, ben lluny, no? El 2040, doncs això, ciutat, zero emissions. Bueno, aquí el 2040 doncs ja veurem on som i com hi arribem, no? Jo crec que per això cal aquesta seriositat i aquesta corresponsabilitat individual, però també col·lectiva, no? Una miqueta de tenir clar que això cal fer-ho. I a la vegada jo crec que és engrescador, vull dir que per totes les disciplines, que ara no pensant, per exemple, Amsterdam té una estratègia de circularitat molt fonamentada en la construcció i és de les poques ciutats que ho té, però normalment no hem pensat mai les ciutats amb això, no? En com es munten i pensant que no, és que l'hem de desmuntar i part d'aquest desmuntatge l'hauríem de poder aprofitar. Aquesta logística inversa amb el refer ciutat, doncs segurament jo crec que pot donar molt a pensar i que és un gran repte, no? per tothom de com l'abordem i sobretot en ciutats, no? com la nostra o com l'entorn metropolità nostre, que dius està ja molt madur, molt construït, molt consolidat, encara ho fa més atractiu segurament de fer, no? Hem tingut aquesta tendència d'anar elaborant i d'anar consumint sòl, que sempre és més fàcil i evidentment molt més econòmic, segurament, per tant, ha pesat molt també aquesta vessant econòmica, no? Però, bueno, regeneració, reconstrucció, reutilització, rehabilitació, molt d'això és un repte i fer-ho bé i fer aquesta logística de no senzillament, doncs, bueno, destrueixo i ho porto a un abocador d'inerts i tornem a extreure recursos i tal, doncs fem-ho, no? I segurament també és una mica tornar a velocitats potser anteriors o a maneres de fer anteriors, no? I segurament a muntanya, doncs, els murs de pedra seca, com que sabien que els havia costat treure les pedres i muntar-los, doncs, si el poden aprofitar, doncs l'aprofiten i el que no fan és dir, no, treu el mur i porten pedres noves, no? Doncs no, reutilitzem les que segurament
tenen una bona component encara d'ús, no? I això és un, jo crec que és cada cent grascador per les disciplines. Molt bé, Josep. Tanques en principi aquest torn com d'intervencions una mica més pautades abans de donar pas a aportacions o preguntes del públic amb la teva visió de futur de les qüestions aquestes que estem plantejant. Bé, doncs sí, comparteixo el que comenten, no? El problema crec que estem amb aquesta societat consumista, no? Amb els fluxos de materials que hem vist, que ens ha passat al principi, en el que hi ha no sé quants milions de tones de residus. Clar, si analitzéssim quin tipus de residus són, si són embalatges, si són menjar que no s'ha menjat, si són... En realitat, al final, tot el que es compra s'acaba llançant, no? Surt d'una manera o una altra, per una porta o per una altra, no? Clar, vivim en una societat capitalista consumista que ha treballat molts anys i molta gent s'està guanyant la vida amb incentivar el consum. Perquè és així, no? Fins avui és a veure quina empresa aquest any hem facturat tant, doncs que a veure si podem facturar més i a veure si podem vendre més i cada any una mica més, no? I es premia a l'anar a més, no? En canvi, també és un problema molt d'arrel, no? Molt general. Quan es comença a premiar, no, és que aquests pantalons m'han durat 5 anys en lloc de 2, no? I aquest ordinador ha durat 15 anys en lloc de 5, no? I anar a allargar la vida dels objectes està xocant amb l'interès consumista de la nostra societat, no? I això, doncs, és un problema bastant difícil de solucionar, doncs, perquè són com dos vectors oposats, no? Avui estem comentant això i es veu molt evident i tothom ho veu claríssim, perquè a més és molt clar, és evident, però per un altre costat t'estan arribant inputs de que has de canviar això, de que això està bé, de que això ha canviat, de que això ha de ser diferent, no? I llavors és difícil jugar amb aquesta mena de doble societat, no? Una més moral, que entén que les coses han de durar. Si les coses duren, ja hi ha molts menys consum de recursos i ja els recursos ja són menys residus, no? Només amb per això l'usuari és primordial i l'actitud de l'usuari és primordial i la manera de fer que s'inculque o que es posa de moda, entre cometes, el que sigui l'usuari, és primordial per fer decantar la tendència, no? D'aquestos fluxos, no? Si haguéssim pogut anar a la Lluna amb un viatge express amb 1.000 euros, anar a la Lluna i estar allí un parell de dies i tornar, doncs per 1.000 euros aquí cada dia marxarien no sé quantes naus cap a la Lluna, perquè, clar, hòstia, superguai, vas allí, hi ha poca gravetat i tornes, no sé què, mira, 1.000 euros. Si s'hagués pogut fer, ho hauríem fet, no? I després hem dit, és que ara, clar, hem embrutat la Lluna, clar, que malament que ho hem fet, no? Doncs deixem d'anar a la Lluna, tots enfadats, perquè, clar, és que jo també volia anar a la Lluna i no he pogut anar-hi, no? I els altres ja hem anat. Jo crec que estem una mica en aquest punt, no? Que ara ho estem veient amb les restriccions del Covid, doncs, quanta gent, doncs, al final, no ha estat pas tan malament, en lloc d'anar-se'n de vacances a l'altra punta del planeta, ha anat a 150 quilòmetres a casa seva, no? I què? Ah, doncs mira, doncs al final igual també ha estat bé, no? Doncs aquestes reflexions jo crec que són culturals, que són socials i que afecten l'usuari, són bastant una mica la clau del macroconsum, no? Després, els edificis poden ser molt més eficients, evidentment, i els podem construir d'una altra manera i podem reduir a una quarta part tota la demanda, no? Per això ho explicàvem també des de Suïssa, no? Que van més avançats amb aquests temes i tenen edificis d'energia quasi nul·la des de fa dies i tenen els transports amb el tren i no sé què, tot molt bé, i mengen productes de proximitat i tot, però trenquen la balança quan, clar, és que se'n van de vacances al Carib perquè van a prendre el sol, no? I allí xafen tot l'esforç que han fet, no? Dius, vaja, doncs crec que la nostra societat està una mica en aquesta situació, no? Tenim la capacitat de reduir si realment o hi ha una necessitat imperiosa, com ens està passant ara, o si hi ha una mena de moda que s'implanti i digui, no, és que quedar-te aquí a la vora doncs també està bé, no? Però això fins avui encara va contra aquest capitalisme consumista que aquí estem, no? Molt bé,
estic totalment d'acord que això és una qüestió que s'ha d'abordar des de lo cultural. Penso que estem d'acord aquí, aquesta visió que compartim. Queda un espai final d'uns 20 minuts. I el Ferran ens comentarà si hi ha alguna aportació, alguna pregunta per part del públic. Bé, s'han fet comentaris, però animo a la gent ara a llançar preguntes als ponents. Hi ha un comentari anònim que destaca la necessitat de prendre consciència i d'actuar amb consciència. I bé, es comenta això, que fins ara s'ha actuat des de la inconsciència i sota uns objectius estrictament econòmics, de guanys econòmics, no? I segurament doncs aquesta ampliació que comentaves abans, Jesús, de la manera d'entendre la disciplina, vindrà determinada per aquesta presa de consciència. Hi ha un comentari en aquest sentit. Hi ha un altre comentari que diu cada un amb la seva responsabilitat i té a veure, no? La base ètica de l'acció, no? Del comportament. Però no hi ha més comentaris. Potser esperem una mica a veure si la gent s'anima. Pues, obrim un petit espai final d'intervenció lliure per si voleu fer algun comentari més completant les vostres aportacions. Bueno, jo potser... Sí, sí, endavant, Josep. Vale. Només comentaré que potser jo crec que a nivell tecnològic som capaços, a nivell de coneixement som capaços de millorar moltíssim la situació. Només falta posar-ho en pràctica, no? Tenim a disposició doncs, sistemes d'aïllament, d'optimitzacions, d'altres maneres de fer, que ja existeixen, no? No cal inventar no sé què, sinó que el que falta és posar-ho en pràctica i aplicar-ho de manera racional, no? I massiva, també. Però recojo un poco la idea de que técnicamente creo que hay mucho potencial, mucho conocimiento. El Ayuntamiento de Barcelona publicó en su Pla Clima que un objetivo era rehabilitar los edificios de más de 40 años en los próximos 30 años, me parece que. Y el ratio le salía 94.000 edificios que hay que rehabilitar. Eso le salía un ratio de 10.000 al año. Es una barbaridad. Y el problema de rehabilitar 10.000 edificios de vivienda al año no es tanto técnicamente, porque creo que hay arquitectos suficientes, creo que hay tecnología suficiente, creo que hay paletas y que hay mano de obra. Hay un problema de gestión brutal. Hay un problema de recursos económicos. ¿Quién moviliza el dinero para rehabilitar 10.000 viviendas cada año? La rehabilitación sufre un problema gravísimo y es que no tiene el suelo. La obra nueva trae a muchos capitales, ¿no? Porque hay suelo para especular. Y compran a uno y venden a 1.000 y ahí sacan réditos. Pero la rehabilitación no tiene suelo para ofrecer. Y entonces termina arrinconándose todo a las subvenciones y las ayudas y eso da de sí lo que da. Y es muy poco lo que da. Entonces empieza a quedar en evidencia que no solo es un tema técnico, sino es un tema de movilizar recursos económicos, de gestión, de trámites, de barreras que pueden haber en los procesos. Y ya de un lado estamos hablando hasta ahora de lo compleja la situación de los recursos y su disponibilidad, pero si a eso le acompañamos los procesos asociados, se necesita un equilibrio de esfuerzos en ambos casos, ¿no? Yo técnicamente no dudo que haya conocimiento, material, disponibilidad y ganas, pero hay que acompañar con más cosas. No solo es un tema, y cuando se hace un objetivo, se ha de pensar en todo, creo yo. Sí, bueno, yo precisament acabava amb el rellotge perquè perquè el repte és majúscul. O sigui, clar, 7 anys per diríem, entre cometes, per no estar al punt de no retornar a nivell de canvi climàtic. No estic dient que en 7 anys s'acaba el planeta, val? Però, clar, una mica són aquestes... Comences a fer càbales de, bueno, i això què suposa, no? De, bueno, tràmits, llicències, gestió, i dius, ostres, no sé si realment donem l'abast per fer-ho. També crec que cal agafar-s'ho amb ganes, perquè si no, diríem, hòstia, doncs pleguem, no? I no hi ha res a fer i assumim-ho, no? I jo crec que no, que precisament, bueno, si la gent que sempre mira molt, no, la vessant més econòmica o del capital, doncs, bueno,
potser el repte està aquí, no? Doncs focalitzar o reconvertir o fer els canvis, els que siguin, formatius, educatius, de base, o buscar mecanismes, no?, creatius, no?, bueno, i com podem finançar això si realment, no?, fins ara sempre ha sigut això, no?, doncs de dir, bueno, trec o arraso i transformo camps, diríem, de cols i bledes i patates amb edificació o transformo ciutat consolidada perquè genero tot un capital. Bueno, potser els capitals s'han de començar a generar de maneres diferents, no? Buscar capitals que no siguin sempre, no?, els fons i aquesta, sempre amb aquesta visió de creixement que en Josep mencionava, no? Sempre els indicadors sempre han de créixer i amb uns creixements exponencials, segurament el factor temps s'ha de prolongar i s'ha d'allargar, o sigui, hem de canviar molts conceptes de base que, bueno, que la regla segurament de l'economia com han anat fins ara i del funcionament, doncs, global, clarament no funcionen i el canvi ha de ser dràstic i radical. Però jo crec que hi ha possibilitats si es comencen a vehicular i a reconduir, no?, aquests recursos. I a més, ho dic en sèrio, que crec que és apassionant plantejar-s'ho, de dir, bueno, com mirem i canviem radicalment la nau de cap a on estem anant, no?, i no deixant-nos, doncs, a la gent enrere. Doncs jo crec que aquest és el repte més just que tenim. Molt bé. Sembla que ha entrat una pregunta. Sí, tres. Posa sobre la taula la qüestió de la població. O sigui, cada vegada som més persones. La pregunta és com s'aconsegueix el que proposa en Marc i en Fabián en aquest planeta amb una previsió de 10.000 milions d'habitants. Això seria, a més del temps, una altra qüestió. Bé, després hi ha un comentari dient que les normatives a complir a vegades limiten la llibertat per incorporar materials o estratègies que aquí s'han comentat. Quines mesures s'estan prenent per adaptar les normatives de l'edificació i producció de materials als requeriments de baix consum energètic i sostenibilitat? Per si us sembla, com que ja queda poquet temps per acabar la sessió d'avui, Fabián i Marc, us toca respondre a la qüestió de la població, que clar, aquí també entra en joc, és a dir, de moment la població va creixent. I la de les normatives a l'hora d'aplicar materials, potser la podeu contestar el Fabián i el Josep. I, perdona? Una última, aquesta sí que... bé, la de les normatives la signava Xavier Seguí i en Ferran Grau pregunta quina creiem que pot ser la millor manera de transmetre aquests missatges a les escoles d'arquitectura. Sí. Aquesta és l'altra gran qüestió. Llavors, bueno, fem un paquet de tres preguntes. I ho tanquem. Per anar tancant, efectivament, una altra de les qüestions és com tot això ho anem transmetent i va entrant en el currículum de les escoles d'arquitectura, que pel que ens costa encara estan, diguem, bastant lluny d'apropar-se a aquesta visió. I, per tant, si us sembla, amb els últims 10 minuts... Sí, començo jo, eh? I endavant. Això amb les escoles d'arquitectura. Però ho porto al terreny professional. I, mireu, jo tinc la sort de treballar amb moltíssimes disciplines, perquè des de fa ja molts anys que estic a Barcelona Regional, doncs jo crec que una de les virtuts és poder treballar en un equip on estic, no?, reunint-me amb geògraf, amb arquitectes, amb enginyers industrials, enginyers civils, biòlegs, ambientòlegs, geòlegs, i crec que això, doncs, el món professional, doncs, s'ha acabat traspuant cap al món formatiu. I moltes escoles, ho sé, perquè hi participo també en màsters o cursos, ja tenen aquesta multidisciplinaritat, no? I sobretot el fet col·laboratiu, no? Jo el que trobo molt enriquidor del món professional és això, que la gent estigui disposada a compartir i a col·laborar. Jo crec que això ha d'anar també baixant cap a les escoles. A nivell normatiu,
també m'atreveixo amb aquesta, val? Jo crec que es comencen a visualitzar coses, no? L'Ajuntament de Barcelona doncs, treu instruccions tècniques per les obres, comença a donar prescripcions a nivell de material, a recomanar amb plecs o amb documents que poden ser més estratègics, però mencionant tot el tema de quilòmetre zero o materials de baix impacte o materials amb cert nivell de certificació. I hi ha alguns d'aquests processos que fa temps que hi van, de fusta certificada, etcètera, etcètera. O sigui que, evidentment, el recorregut que hi ha és llarguíssim, però s'està fent i s'hi estan dedicant a esforços, diríem, a nivell tècnic. I el que segurament no tinc una resposta senzilla és el de la població. No ho sé, em sembla que era ahir o abans d'ahir hi havia una notícia que deia que el món occidental hauria de començar doncs, també a constrenyir doncs, la quantitat de criatures que ha de tindre la societat. Jo no ho sé, és molt complex això i molt difícil d'abordar, però és difícil, sí, no tinc una resposta clara. Saps que això queda una miqueta... Aquesta qüestió. Una miqueta lluny del nostre abast, diguem, però... Sí, també és veritat que si canviem molt del que hem anat dient al llarg de la sessió, doncs també la gent, els nous nascuts o els nouvinguts també estan entomant, no?, una manera de funcionar i de pensar i de funcionar, diríem, a nivell metabòlic, que també serà diferent o hauria de ser molt diferent si hem fet les passes o hem anat assolint aquells objectius que ens hem anat comprometent. No? Traslladem també les mateixes qüestions. Bueno, jo el de les escoles d'arquitectura és molt fàcil. És transmitir la idea de l'arquitecte com gestor de recursos. En l'escola d'arquitectura se tiene que enseñar que un arquitecto es un gestor de recursos y que cualquier cosa que dibuje con su lápiz tiene unos recursos comprometidos detrás. Tan sencillo como eso. Y eso se explica en la asignatura de construcción, en la asignatura de acondicionamiento y servicios, en la asignatura de paisaje, la que sea, en todas, el arquitecto ha de ser consciente de los recursos que compromete con todas las decisiones que toma. Y las decisiones que toma deben ser conscientes con los recursos que dispone. Y ahí, disculpa, ¿puedo hacer un inciso en esta cuestión también? ¿Y no encuentras a faltar también en las escuelas de arquitectura que se hable de vida? Es decir... Todos los estudios están muy abocados a lo inerte, ¿no? A los materiales que utilizamos, al proyecto, a qué se construye, qué se edifica, qué se monta. Bueno, en cambio, el conocimiento de los procesos biofísicos, sobre todo lo que tiene que ver, empezando por nuestra vida como Homo sapiens sapiens, pero también entendiendo que, digamos, que esta arquitectura se produce en un territorio donde hay vida y esa vida también juega a favor, digamos, de nuestro habitar, ¿no? Que era el punto que... Bueno, yo creo que es... ¿Qué partida de este ciclo? Combatir la dictadura del ojo por encima de los demás sentidos, eso primero, la estética por encima de los demás. Y segundo, desequilibrar, estamos obsesionados con el objeto y no con el sujeto. Y debe haber un equilibrio entre el objeto de arquitectura y el sujeto que la habita. Tiene que haber ese equilibrio y tiene que transmitirse. Y eso ligado con el tema de la gestión de los recursos para mí es fundamental. El tema del tamaño es una cuestión de definirlos. Por ejemplo, definamos como sociedad qué es habitabilidad, qué es confort. Todos queremos estar en camiseta imperio todo el año, llueva, truene, relampague. Si queremos estar en nuestros edificios en camiseta imperio todo el año, pues necesitaremos unos sistemas de acondicionamiento, necesitaremos unas calidades constructivas, necesitaremos uno. Yo siempre pongo el ejemplo del sismo, ¿no? El seísmo. Tú quieres hacer edificios que aguanten seísmo nivel 5, pues te salen unos pilares más grandes que el edificio. Que a lo mejor toleras que el seísmo puede ser grado 2, que dé tiempo a que la gente salga y se pueda salvar y reconstruir el edificio, pues son otros materiales, otros recursos. Hemos de pactar como sociedad cuáles son los mínimos de calidad que nos podemos permitir. Porque no sé si hay dinero, recursos, para proveer los edificios con todas las calidades que todos vamos a demandar al mismo nivel. O si todos queremos llegar con el coche a la puerta. O si todos, bueno, hay una cantidad de discusiones. Por tanto, para mí el tema de la población y su aumento es que la población tiene que ser consciente de impactar las condiciones de lo que reconocemos como condiciones de habitabilidad y con todo lo que ello supone. Y entonces me faltaba una. Una cuestión sobre la normativa. ¿Cómo está la cuestión normativa respecto a la selección y uso de materiales? Bueno, yo creo que lo mencioné antes, ¿no? El desequilibrio que hay desde el punto de vista de la normativa energética que le saca 20 cabezas a las demás. Sí. El ámbito de los materiales, partimos ahora del voluntariado, estamos dejando que el mercado marque su tendencia, entonces las propias empresas
se preocupan porque lo ven como un viso de estrategia comercial publicar sus huellas de producción. Entonces, que no sea eso un tema de voluntariado y de querer marcar territorio desde el punto de vista comercial, sino que se regule y que se incentive y que se reconozca y se le dé valor a las declaraciones ambientales de producto, que se homogenice la forma de contar y cuantificar. Cuando tú lo dejas en mano del voluntariado de los fabricantes, poco regularás en cómo se hacen esos números. Si ya no es voluntario, sino que lo regulas, tú también dices cómo se deben hacer los números para que no los podamos creer entre todos. Entonces, ahí hay mucho por hacer. Y en el tema del agua, yo creo que es bastante ligado a ello, porque están en una situación bastante, bastante similar. Y también al contrario, digamos, en vuestras propuestas sostenibilistas, ¿os encontráis barreras normativas? Sí, total. Yo ahora mismo estamos trabajando con el ICAEN, por ejemplo, para trabajar en documentos de cómo es que el código técnico reconoce y le pone una alfombra roja a una bomba de calor, pero no sabe reconocer una galería o un muro trombe. ¿Y cómo lo justificas? Los programas de certificación no te permiten definir un muro trombe, pero sí te permiten poner una bomba de calor y sacas unos puntajes buenísimos. Mira, pues eso no es justo, porque ahora se han hecho unos nuevos indicadores que meten en una misma valoración una bomba de calor, un recuperador de calor, o una galería, o un muro trombe, o un pozo canadiense, o una tantas de las cosas que el mismo Josep sabe hacer, ¿no? Claro, deberíamos ser capaces de que todo esté en el mismo nivel, que sea comparable y que sea igualmente reconocido. Pues molt bé, tanquem les aportacions dels ponents amb en Josep. Si vols respondre a qualsevol. Sí, sí. Bueno, totalment d'acord amb el Fabián, que l'arquitecte és un gestor de recursos, però jo crec que encara no és s'integre massa a lo que és la universitat o els estudis d'arquitectura, però estic traient el nas una mica allí dins amb una assignatura que faig i amb alguna correcció de projecte final de carrera, però sobretot al tribunal de final de carrera una mica, és una mica la mostra, el resum, no? És com la foto final de lo que s'ha fet i rehabilitacions energètiques no n'he vist cap. No? Ningú va en un edifici ni que sigui gran ni complex, ni que sigui interès històric, una rehabilitació energètica com cal, no? Pues no, perquè pues això no té prestigi, això no té el caché de no sé quants mil de metres quadrats d'obra nova, no? Allò sí, no? Perquè és el que han après, clar, pues mostra una mica un problema del que s'està ensenyant, no? S'està ensenyant algo que té un cert prestigi, que té una qualitat social, no? Sí, perquè clar, això, allí metres quadrats i nou i no sé què, molt bonic i tot. Que sí, però tota aquesta part de reforma energètica i de millorar el que hi ha no té el prestigi que hauria de tindre, no? I podrien haver projectes finals de carrera que és pues, la rehabilitació energètica de, jo què sé, l'edifici, com se va fer aquí amb l'edifici de la sala del Col·legi d'Arquitectes, no? Edificis emblemàtics o podríem fer la mateixa escola de la universitat, no? Pues una reforma energètica interessant, important, on segurament aquell exercici els seria molt més valuós per trobar feina en un futur, els que sortirien col·locats, vaja, però segur. En canvi, amb 5.000 metres quadrats d'obra nova, no sé on, doncs això és que no ho pagarà ningú, no? I els concursos ja només n'hi fan 3, no? Torno una mica al problema endèmic social i cultural, no? Al final, per què no fan un projecte final de carrera d'una reforma energètica? No, perquè, clar, perquè l'edifici nou, doncs, pues té com més caché, no? Pues fins que no canviem, que fer una reforma energètica és olé i un aplauso, no? Pues, bueno, encara no hem arribat, no? Espero que algun dia sí que s'arribi, no? Però ja arribarem. I a nivell de normatives, doncs, el que heu vist ho heu vist, però la feina que hi ha a intentar canviar alguna cosa és supercomplicat. Molts ajuntaments posen traves, perquè, no sé, l'Ajuntament de Barcelona, doncs sí, l'emergència climàtica i segurament ja està fent moltes coses, però queden racons enquistats o que no evolucionen, doncs no sé, la normativa del casc antic de Sant Andreu diu que les persianes han de ser de color negre. Dius, home, perdona, una protecció solar no pot ser de color negre, no? Sí, sí, clar, perquè ho diu la normativa del casc antic, no? I no pots fer un raonament per molt que hi hagi l'emergència climàtica declarada, no? I com així, doncs, a tots els ajuntaments. No, és que diu que la finestra ha de ser, clar, petita, perquè, clar, perquè com que abans era així, doncs ara també, no? Dius, bueno, doncs igual ja no, no? Igual ja hi ha prou criteris com per justificar que si fa 80 anys ho feien així, ara, doncs igual ja no, no?
Això és un, bueno, problemes del dia a dia i que s'haurien de renovar bastant tota la manera d'entendre a nivell formal pràcticament totes les normatives de quasi tots els municipis, no? I bueno, lo de la gent al planeta, doncs, no és un problema de números, sinó és un problema de la petjada de cada un. Molt bé, Josep, moltes gràcies. Moltes gràcies, Fabián. I moltes gràcies, Marc. Pensem que ha estat molt interessant i enriquidor. Esperem que pel públic que ens està veient pues, també hagi resultat enriquidora i haguem aportat noves visions i coneixements. I donem també les gràcies a l'equip tècnic aquí present que ha estat fent que tot això funcionés com la seda. Sí, clar, de l'Habitat 2 tindrà dues sessions més i us esperem aquí mateix, a la mateixa hora, el proper 12 de novembre, amb el segon tema que tractarem, que és el de la biosfera i els ecosistemes. Moltes gràcies i fins la propera.